les roques encadenades. Diu que fa una pila d'anys el dimoni habitava en aquest indret. Tenia el jaç sota una d'aquestes roques. De tant en tant, quan s'avorria o estava de mala lluna, s'entretenia fent-les rodolar pendent avall per veure com es pategaven contra les cases de Sant Feliu de Pallarols. La gent del poble, tipa de suportar aquests capricis del dimoni, van pregar a Déu que els hi donés un cop de mà. Llavors, un bon dia va baixar un àngel del cel i va lligar les roques amb unes cadenes tan fortes que el dimoni ja no les va poder tornar a bellugar. Fastiguejat, aquest se'n va anar a buscar gresca a un altre lloc. També es conta que fou un bon home que, volent remellar aquestes catàstrofes, al segle XVII, va posar a prop d'aquí, sota el roc de Claperols, una imatge de la Verge i li va fer una petita capella. Més tard s'hi instal·là com a ermità i amb el temps s'acabaren els eslavissaments. Va ser ell mateix qui va decidir edificar una capella el 1642, avui el Santuari de la Salut. Però els geòlegs diuen que aquestes roques tenen entre 33 i 65 milions d'anys. Pertanyen a l'Eocè, dins del període terciari. Es van originar en el mar, vora la costa, i estan constituïdes per sorres cimentades, gresos, transportats i dipositats en un mar d'aigües molt tranquil·les que formaven dunes subaquàtiques amb laminació encreuada. Excepcionalment, s'hi poden trobar dents de tauró i altres peixos. L'aigua, que ha circulat posteriorment per les esquerdes, dins el paleosistema càrstic, hauria individualitzat els blocs i haurien caigut cingle avall per la vessant. El temps, el gel, l'aigua i el vent els hi van donar la forma que tenen avui. Curiosament, els terratrèmols dels segles XIV i XV, alguns de força intensitat, 1373, 1427, 1428 i 1448, coincideixen amb l'època de la llegenda. Les bruixes. Les bruixes acostumen a ser dones lletges, velles i solitàries. Se'ls atribueixen catàstrofes naturals i se les acusa de fer caure pedra, neula i fumassa. Utilitzen tant la suggestió psicològica com pòssimes, verins i herbes en rituals i oracions. Si algú es creu embruixat, pot arribar a emmalaltir fins i tot a la mort. El seu poder es deriva d'un pacte normalment sexual amb el diable. Amb aquest participa en aplecs el que hi viatja gràcies a uns ungüents. La bruixa, a casa nostra, mai viatja amb escombra, sinó que surt volant per la xemeneia dient fórmules màgiques. Els ungüents i el vi li faciliten el vol. L'aplec de bruixes, a Calarra o Sàbat, es fa durant la nit i sota la presidència del diable. S'ofereixen tots els presents al diable seguits de música i ball. Després ve l'acte central de la festa, que inclou els elements de la litúrgia cristiana invertits, la missa negra, que finalitza amb una orgia.